Cares de son i motxilles ben carregades. El primer dia del curs escolar ha començat amb normalitat a les escoles de la comarca. Els nens i nenes han començat puntualment les classes sota l'amenaça de pluja, però finalment la meteorologia ha respectat. A l'arrencada del curs no hi han faltat les imatges típiques de la retrobada després de les vacances d'estiu, com les abraçades entre companys i els comentaris de les vacances, com en aquest centre, Caldes de Montbui. A la comarca, un total de 59.000 infants començaran el curs aquesta setmana. Avui ho han fet els 40.000 de primària i els 4.000 d'escola bressol, i entre demà i dijous ho faran els 15.000 de secundària. Matí de retrobaments a l'escola Montbui de Caldes. Després de les vacances, són molts els nens i nenes que tenien ganes de tornar a l'escola per veure els amics. Altres més nerviosos entraven pensant com els hi aniria aquest primer dia de classes. A Caldes són 3.500 els alumnes que enguany comencen nou curs. Per veure els amics, conèixer més gent, per veure els professors, qui t'ha tocat. Ara vaig a l'escola, el primer dia de cinquè. Estic una mica nerviós. Bon dia a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes al nou curs. Benvingudes també a Granollers. A l'escola Salvador Espriu, infants de P5 han aprofitat les primeres hores per conèixer els nous companys de classe tot jugant. Mentrestant, els més grans de quart s'afanyaven a repartir el nou material entre tots els nens i nenes de classe. En total, a Granollers, més de 9.000 alumnes comencen enguany el curs. Fa mandra després de tantes vacances i passar-nos tan bé tornant al col·legi. T'acostumes a l'estiu i ja no vols tornar. A mi m'ha agradat per tornar a veure l'Adela, per conèixer-nos a tots. A les Franqueses, les aules com aquesta de 5è curs de l'Escola Guerau de Liost han quedat ben plenes a partir de les 9 del matí. Aquí han dedicat les primeres hores a estudiar el calendari anual d'assignatures. La majoria dels alumnes contents de tornar a classe per retrobar-se amb els amics, tot i que sempre hi ha excepcions. Jo no tenia gaire ganes de venir a l'escola per madrugar i per fer totes aquestes coses, però m'ho estic passant molt bé, he tornat a veure tots els amics. Estava una mica nerviosa perquè encara no sabia molt amb qui em tocava. Estic molt contenta perquè ja he tornat a veure els amics. En total, a les Franqueses comencen enguany el curs prop de 3.200 alumnes.